Anem a veure la instal·lació de l'IDE d'Arduinos en sistemes lliures o altres Linux. Per això també m'he fet una maquineta virtual i per a descarregar haureu d'anar a la mateixa pàgina on estàvem, però així tenim la versió per a Linux, que com moltes aplicacions per a sistemes Linux, com per exemple FreeCAD, ara venen en AppImage. Els AppImage són el que s'anomenen aplicacions empaquetades, és a dir, en un únic fitxer ve l'aplicació executable i totes les llibreries que puga necessitar. És una espècie com les aplicacions portables que hi ha en Windows. De tota manera, en Lliurex, en el Zero Center, tenim la versió clàssica de l'IDE d'Arduino i altre programari que es poguera necessitar. Si busquem en el Zero Center tecnologia, així tenim programari tecnològic, que és un metapaquet on pots instal·lar l'IDE, la versió 1.8, la versió, diguem, anterior a la 2.0, que és per al tema de permisos per a poder accedir als dispositius USB. Això és una cosa que s'ha de fer en tots els Linux. En l'IDE 2.0 no necessites això, perquè ja te ho fa, al ser una AppImage, ja te ho fa ell. I tenim l'Scratch, el Visualino si és que el volen gastar, i també han posat així dins l'App Inventor. Per instal·lar-ho hauríem de marcar els paquets que vulguérem i fer clic a instal·la, o així marcar tots els paquets per instal·lar-ho tot d'una tacada. Però com dic, en l'IDE 2.0 ja no fa falta. Bé, una vegada descarregat l'AppImage el tindré així en la carpeta de baixades. Ahí ho tenim, és extensió AppImage, i el que hem de fer amb aquests fitxers és donar-li el permís de que siga executable. Després també el podríem posar a algun altre lloc, per exemple l'escriptori, per a no tindre-la ahí en la carpeta de baixades, que en el model de centre la carpeta de baixades no es duplica per la xarxa, i ja podem executar-lo. Ens demana això, si no volen que ens ho torni a demanar cada vegada que l'executem, podríem marcar la creueta esta. Li diem executa, i els AppImage el que sí que tenen és que tarden una miqueta en arrencar al principi. Després l'aplicació roda a la velocitat adequada, però al principi en arrencar, com veieu, tarda una miqueta. Bé, anem a fer també proves per veure que tot funciona bé. Vaig a fer-les en mateixa, en l'Arduino Nano, i vaig a obrir l'exemple, el mateix exemple del LED intermitent en el pin 13. Bé, així el tinc. Tanque així el tenim. Vaig a procedir a enxufar l'Arduino a l'USB. Com estic en màquina virtual, li tinc que donar pas, per així tinc que fer la connexió, diguem, virtual, i anem a veure si l'ha reconegut. Puc fer-ho des del terminal. Des del terminal
amb l'ordre llistat dels USB. Així el tinc. Si recordeu del vídeo anterior de Windows, és un CH340, perdó, del fabricant Kingen. Els lliures deuen de tindre també una aplicació gràfica per veure això dels USB. Deu de ser aquesta, per si a qui no li agrada el terminal, i un d'estos deu de ser l'Arduino. Bé, anem a provar que funcione. Com veieu, la cadència ara està a 1 segon. Vaig a canviar el programa per a que me la posi més ràpida. Posa 100 mil·lisegons. I tinc que seleccionar la placa. Per així, per el menú vaig a seleccionar un Arduino Nano i el port, en este cas és el TTI USB 0. Com és un Arduino Nano, li tinc que dir si té el Old Bootloader o el New, en este cas és el New, i prove a carregar. M'ha compilat i m'ha carregat i ja tenim el LED fent intermitent i comprovat que l'IDE funciona perfectament. Això de les app Image facilita moltíssim el tema de les aplicacions sobre sistemes Linux. Bé, això és tot.